Si parlam de plats, curiosament, alguns reben el nom del recipient on han estat cuinats. Per exemple, una caldera o caldereta de llagosta, una greixera d'ous o una greixonera de brossat. També hi ha plats que reben el nom per la manera com són elaborats, el bullit, l'arrebossat o el cuinat.